Periscopi. Le magazine 100% catalan. Té el do de poder navegar dins del calendari d'on ens fa remuntar informacions. Eric Forcada, bon dia. Bon dia, I Sebastià. avui celebrem el 9 d'octubre. Bé, sí, avui parlem d'un 9 d'octubre i parlem del 9 d'octubre del 1981. És el dia que se va triar per presentar el Castillet al manifest per una regió catalana, un manifest impulsat pels militants catalanistes Josep Deloncle, Miquel Mayol i Pere Comalada, com també pel gran polític socialista de Prada, Joan Rousse. El manifest qüestionava la divisió regional establerta per l'Estat l'any 1956 i demanava sobretot un més gran respecte per la personalitat històrica de Catalunya del Nord, com també de la voluntat democràtica de la seva gent, i així la presentació d'aquest manifest a l'octubre del 81 arribava ben segur després de la victòria de François Mitterrand a les presidencials del maig del 81 i sobretot després de l'anunci del nou govern de fer efectiva una nova llei de descentralització de l'Estat. A partir del juliol del 81 se posaran les bases per a la constitució del moviment cívic Unió per la regió catalana, l'URC. El manifest del 9 d'octubre n'és el primer punt culminant. Aquest moviment transversal reunirà una quinzena de batlles nord-catalans, de François Beffara, de Millas, o Joan Taurinyà, de Vallestàvia, i doncs també de Michel Sageroli, de Ceret, o de Paul Alduy, batlle de Perpinyà. El país se posa en marxa, se mobilitza, però no serà escoltat, ja que el 2 de març de 1982 passem a fer part de l'efectiva regió Llenguadoc i Rosselló. En definitiva, sem pas guanyat, és això que expliques. I no, però si l'URC desapareixerà al 89, la regió Llenguadoc i Rosselló, ella desapareixerà també, ella, el 31 de desembre del 2015. El dia següent neixerà una regió amb capital Tolosa, noves veus se tornaran a fer sentir per tenir una regió catalana, però l'Unió de la Lluita se portarà més sus del nom de la nova megaregió, ja que la regió que va néixer l'1 de gener de 2016 va néixer sense nom. Haurem d'esperar el resultat d'una consulta a internet perquè al juny del 2016 s'oficialitzi el famós i exclusiu, com excloent, nom d'Occitània. Tornem-hi com al 81, creació dels col·lectius per defensar el país català, mobilitzacions de la major part dels batlles de Catalunya del Nord i, sobretot, viurem un any 2016 portat per manifestacions ciutadanes com la que va reunir el 10 de setembre del 2016 10.000 persones al peu del Castillet, lloc on s'havia presentat el 9 d'octubre del 81 el manifest per la regió catalana. Bé, si avui parlem de bici, tinc a vegades impressió, fent aquesta crònica d'efemerides, de ser com un hàmster condemnat a pedalar sense fi dins d'una roda que vos sembla, sé pas si és cert, en tot cas, no sé si m'he pas tornat boig.